Hola a tothom. Us agrada el cinema incòmode, provocador, que crea debat? Doncs vinga, anem a analitzar-ne una de molta actualitat. Avui parlaré de Caza de Brujas, After the Hunt, una pel·lícula del 2025 que ha creat molta polèmica i que ha passat? Doncs com és molt polèmica i ha tocat un tema molt sensible de la societat, doncs les plataformes no saben què fer amb elles i l'han amagat una miqueta pel catàleg i així ha quedat una miqueta desapercebuda. Però aquí venim a reivindicar els certs valors que té. Per un cantó tenim Luca Guadagnino, que és el director, que li encanta provocar i utilitzar personatges moralment qüestionables, amb unes interrelacions tòxiques, i per tant té un cinema molt específic, molt especial, marca seva. D'altra banda, tenim la polèmica, la història que conta, el fet colpidor que enredarà tota la vida de la protagonista. Ara us ho explico. I de què va l'argument de la pel·lícula? Doncs estem en una universitat molt prestigiosa. Dins les classes de filosofia, una de les seves millors alumnes fa una denúncia gravíssima a un dels seus professors. I realment aquest fet és el que ha creat controvèrsia, quan només és un recurs narratiu per realment centrar-se en l'esfonsament vital del personatge principal que fa Julia Roberts. Julia Roberts s'ha creat una vida perfecta de cara dels altres i realment és un desastre. Perquè si veiem tots els personatges, són tots molt menyspreables. I per tant, això és una de les coses que tira enrere de la pel·lícula, que no podem empatitzar amb cap, excepte amb un. Hi ha un personatge fantàstic i meravellós que m'hagués agradat que l'haguessin desenvolupat més i es queda com a secundari en un raconet petitó, però que realment val molt la pena. I és que tenim tots els actors que envolten la protagonista esplèndids. Enumerem-los. Ayo Devine, brutal, la noieta ho fa molt bé. Andrew Garfield, no cal dir perquè és un actor fantàstic i molt desaprofitat. Michael Stuhlbarg, genial, fascinant, estan tots molt bé en el seu rol. I per què ha estat un fracàs? Doncs perquè, en primer lloc, el tema era un tema molt sensible, tot i que es va diluint durant la pel·lícula, va perdent importància envers el patiment dels personatges. Però estem en una ciutat molt sensible en aquest tema. Per altra banda, una música horrible. Realment, no ens fixem en la música, sisplau. Si era per incomodar, si volia per incomodar, ho ha fet, perquè és terrible. Els personatges i aquells discursos que fan tan pedants, en classe de filosofia, potser sí que venia a lloc, però aquelles argumentacions tan llargues també tiren enrere a l'hora de veure la pel·lícula. Tot i això, és un film amb un valor increïble. Luca Guadagnino fa una filmació magistral, sap on ficar la càmera, utilitza la llei de la mirada com vol, com li dona la gana, i ens fa entrar dintre dels sentiments dels personatges i dels seus dilemes. Utilitza i enfatitza el llenguatge no verbal. Per tant, tota una lliçó de cinema. Fans de les pel·lícules incòmodes, de les pel·lícules polèmiques, que quan acabes la pel·lícula s'ha de comentar amb els altres que l'han vist,
per a veure què opinen i crear debat i fer sobretaula. Doncs vinga, caza de brujas, after the hunt. Som-hi. Gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.